Moltes gràcies per haver-me convidat, l'Anna, Òscar. I moltes gràcies també per haver-me proposat de parlar sobre com representem el gènere no binari en català. És un tema del qual jo no sabia gaire cosa, però gràcies al teu oferiment, a la teva invitació, m'he pogut documentar una mica i aprendre una mica. I bé, la idea és parlar-ne una mica amb vosaltres. Per qui no ho sàpiga, les persones no binàries són les persones que queden apartades del que s'anomena el binarisme de gènere, és a dir, no s'identifiquen en cap dels dos gèneres que tradicionalment han estat establerts, el masculí i el femení. Llavors, les persones binàries evidentment necessiten sentir-se representades, reflectides al llenguatge. I la llengua, bé, en aquest cas parlem del català, doncs el català no fa que se sentin representades perquè el gènere està marcat pel que fa a les persones, en masculí o en femení. Llavors, la necessitat aquesta és la de voler trobar una forma no marcada, o neutra, o això, com que sigui. Bé, fa uns quants anys, des de moviments feministes, com ja deveu saber, va sorgir la proposta de fer servir el femení genèric, fugint una mica del que és el masculí genèric tradicional de tota la vida. I bé, a mi personalment no em semblava una mala opció, perquè partia de la idea que com que totes són persones, persones és una paraula femenina i ens inclou a totes. Però sí que és veritat que les persones no binàries no se senten còmodes amb aquest ús del femení genèric, com a genèric, perquè no les visibilitza. És una forma que es considera que és binarista, és generista. Sembla que hauríem de fer un pas més i avançar una mica més. Llavors, ara no fa gaire, sembla que comencen a haver-hi tímids usos d'afegir la terminació i per incloure tots els gèneres, tots els gèneres, vull dir, els no binaris i els binaris i els no binaris, perdó. I bé, es constaten alguns usos des d'àmbits LGBT i per part de les persones implicades d'aquesta I. Aquesta I, és veritat, no he posat l'exemple, seria en lloc de dir hola a tots, masculí genèric, hola a totes, femení genèric, dir hola a totis, amb una I. Després, Jan Bermúdez, que és un filòleg trans, ha escrit un còmic que es diu Transito, i al llarg de tot el text fa servir aquest ús de la I, aquesta desinència a les declinacions de la I aquesta. Llavors, una mica, sembla que també proposa de tirar per aquí. Aquesta I és una forma paral·lela a la castellana E, que en castellà seria hola a totes. Llavors, sembla que a l'hora de pensar què podíem fer en català, es va dir, d'acord, la E en català ja la tenim pel femení plural, per tant, a veure quina podem fer, no? I sembla com que la següent era la I, i això ha començat a fer-se cert. Però sí, és una forma molt paral·lela al que és a la castellana E, per això deu haver sorgit. M'imagino que força espontàniament. I prèviament també hi havia les formes, que suposo que les deveu recordar, amb la X i amb la arroba. Seria hola a tot, una X, una S, i hola a tot, arroba S. I aquestes formes crec que en general han quedat en desús, han quedat bandejades perquè són impronunciables i no han acabat de quedar. I llavors s'opta més per aquesta en castellà i en català. Pel que fa a l'ús de la I, la recomanació, l'ideal seria fer-la servir sempre amb els plurals per defecte, per ser el màxim d'inclusius, d'inclusives, inclusivis. És a dir, si jo soc una professora i parlo davant dels meus alumnes, hauria de dir alumnis implicadis, perquè s'entén que en els alumnis n'hi pot haver binari i no binari. En canvi, llavors, pel que fa al singular, doncs es faria servir la I segons si la persona és binària o no és binària.
alumni implicadi, alumna implicada o alumne implicat, segons cada cas. Aquesta seria una mica la idea. Llavors ara m'agradaria parlar-vos d'alguns exemples en què s'aplica la I. La I potser d'entrada, si no ho havíeu sentit mai, pot sobtar una mica aquesta I, però sí que és veritat que es pot aplicar bastant bé en tots els casos, o això és pel que jo he anat veient amb la meva recerca, m'ha semblat que en general es pot aplicar. Parlant d'exemples, hi ha noms i adjectius que són invariables en el masculí o en el femení, com per exemple estudiant. I jo em preguntava, val la pena aprofitar-ho i fer servir estudiant per tots, també per no binaris, per gènere neutre, o bé hi hauríem d'afegir la I, estudianti. I bé, això seria qüestió de parlar-ne, de veure-ho, però sembla que si la norma que sembla que estem aplicant és afegir una I, doncs sembla que hauria de ser estudianti, i a més, l'avantatge de la I és que es visibilitza, que és això del que parlàvem, la visibilització de la realitat no binària. Altres exemples, per exemple, en els pronoms personals forts, jo, tu no queden marcats, tu el gènere, així quedarien igual. La tercera persona del singular sí, llavors seria ell, elli, ella, segons el cas, nosaltres, nosaltres, vosaltres, vosaltres, ells, ellis, elles. I, per exemple, possessius, doncs quedaria li mevi amigui, ha anat a l'assemblea. Li mevi amigui, en aquest cas, seria una persona no binària. Dels per totis seria el plural genèric. I les infermeris treballen 18 hores diàries, doncs seria el mateix cas. I una altra qüestió que va sorgir també fent la recerca és aquelles paraules, adjectius o noms, que acaben amb la terminació ària, com binari mateix, binari-binària o veterinari-veterinària, que una mica el problema entre cometes que hi havia és que si jo dic soc veterinari, tampoc puc ser un home com una persona no binària, I bé, és a dir, a veure què passa, fem que sigui la mateixa forma, no és tan greu, però estrictament, que és una cosa que vam comentar per correu amb l'Òscar, si seguim la norma, la idea és afegir una I. Llavors seria soc veterinari, allargaria una mica la I i quan ho escrivíssim seria veterinari amb dues Is i l'última I amb dièresi seguint les normes ortogràfiques del català. I finalment també m'agradaria parlar d'una paraula que el filòleg del qual hem parlat abans, l'Elian Permude, inclou en el seu còmic, Transito, parla de PAMIs, per referir-se a pare i mare, tant si són binaris com si no. I és una mica una forma paral·lela a l'anglesa MAPA, que aquesta es fa servir una mica més. Llavors, el que entenc és que diríem les meves PAMIs, tenim pare o mare binaris o no binaris, i els meus pares es reservaria per les persones que tenen dos pares homes i les meves mares per les persones que tenen dues mares dones. Ja per acabar una mica, per exemple, en anglès, per resoldre aquesta qüestió, fan servir les formes they, their, them, i pràcticament amb aquestes tres formes ho tenen tot resolt. Clar, el català és més complicat, com que és una llengua romànica amb declinacions, doncs afecta més paraules, diguéssim. Llavors, sembla que hi ha aquest ús incipient, doncs es tracta una mica de veure com evoluciona, si els parlants, els parlantis, ho fan servir, els agrada, a veure si té acceptació i quina trajectòria té, però sembla que va evolucionant i que de moment seria la forma preferent per fer servir. Ara bé, sí que és veritat que, per exemple, amb el francès no us podria explicar ben bé totes les formes que fan servir, però sí que pel que he trobat tenen moltes opcions per parlar del gènere neutre, no binari, i sí que és veritat que és una llengua com més descomplexada a l'hora de crear noves formes i d'innovar una mica, i tenen un col·loquial més viu i tal. Llavors, seria interessant també d'optar per altres formes i veure quina sortida tenen, si venen, si no, i perquè al final la llengua és una realitat que va canviant, és immutable, i som els parlantis qui la canviem, i bé, seria una mica això.
Science Queers.